servei de préstec de la biblioteca també comprèn pel·lícules. També podeu venir a buscar pel·lícules per veure-les a casa vostra. En la darrera remesa ens ha arribat la sensació de la temporada passada, Parásitos, pel·lícula de Bong Joon-ho, coreà, que va guanyar tots els premis haguts i per haver. Si no l'heu vist, segurament que us encantarà. També tenim la darrera bertranada del gran Quentin Tarantino, que està rodada, bueno, que està feta a Los Angeles, una de les típiques pel·lícules Tarantino que ha creat un, gairebé un adjectiu, no? Tarantinades. I a més hi surt en Brad Pitt, vull dir que impossible de perdre. I també tenim la pel·lícula que representarà, bueno, que ha estat escollida, ja veurem si representarà, però ha estat escollida per l'Acadèmia Espanyola als Oscars, La trinxera infinita, però està encarregada, ho sento, aquesta no la podeu agafar.